Bé, hola a tots i totes. Com estan sent uns dies complicats i estressants per tothom, per vosaltres, per les vostres famílies, per nosaltres, els profes, per tothom, he pensat que potser us anava bé una mica d'ajuda per organitzar-vos i he volgut gravar aquest vídeo. Val? Aprofitar també per dir-vos que tot això ens ha vingut de nou a tots i que ens hem hagut d'adaptar molt ràpid a les circumstàncies. Per això doncs, cometem errors, també hi ha coses que no funcionen, plataformes que cauen, que no s'esperaven aquesta avalanxa de gent per utilitzar-les, hi ha malentesos, etc. No? Vull dir que és una cosa a la que tots ens hem d'acabar d'adaptar i hem d'acabar d'ajustar i moldejar. Però segur que amb paciència i a poc ens en sortirem, tant vosaltres com nosaltres, com les famílies, com tothom. Bé, anem al que m'interessa explicar-vos. Esteu rebent molta feina, sobretot aquests primers dies, que els professors ens hem posat una miqueta les piles en planificar aquestes 2 setmanes que venen i que segurament seran més, i clar, doncs us heu atabalat, no? Com se us ha dit, és feina per 15 dies, no és per fer-la tota de cop en un cap de setmana o en 2 dies, val? És feina que heu d'anar treballant dia a dia i tenim present les dates de lliurament que us hem dit. Aleshores, recomanacions que us faig. Primer de tot, fer-vos un llistat amb totes les feines que heu de fer i amb les seves dates. Ho podeu fer a mà o a ordinador, en una agenda, una llibreta, on us vagi bé. Aleshores, a mesura que us enviem més feina, ompliu o continueu aquesta llista i a mesura que aneu acabant les tasques, sobretot, i molt interessant i molt guai, a més, tatxar-les. Això és el primer de tot, això és el primer que heu de fer. Anem a veure a què ens enfrontem, quin és el nostre objectiu final. Segon, anem a mirar-ho a més curt termini i anem a organitzar-nos la setmana. Planning setmanal, també us recomano que el dibuixeu dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, nois, aquesta és la meva recomanació personal, no es fa feina. Si vosaltres, a una vida normal, en la que no esteu confinats a casa, teniu un dissabte i un diumenge per descansar, aquest dissabte i aquest diumenge també seran per descansar. Val? Que se'ns acumula una miqueta de feina i necessitem algun moment del cap de setmana per treballar? D'acord, però en general no entrarà dintre del nostre planning. Aquesta és la meva recomanació, després cadascú que faci el que vulgui. Aleshores, tenint aquest planning al davant, també la meva proposta és que es marqueu un horari fixe. Sí? Si, per exemple, no us agrada llevar-vos d'hora, que ara podeu triar, doncs us poseu un horari, jo també us recomano fer unes 6 hores diàries més o menys, entre 5 i 6 hores, que potser seria més o menys el que faríeu a l'escola, i que estiguin dividides en 2 blocs de 3 hores o 2 hores i mitja, 2 hores i mitja. Per exemple, el que deia abans, que us agrada llevar-vos d'hora, doncs podeu fer un bloc de 11 a 2 i un bloc de 5 a 8 de la tarda, per exemple. Que preferiu aixecar-vos a les 8 del matí perquè sou més diürns, perquè esteu més acostumats, perquè esteu amb els ulls oberts a les 8 del matí. Marqueu-vos un horari, per exemple, de 9 a 12 i de 3 a 6. Aquestes són les meves propostes. Això ho trieu vosaltres. Però sí que la meva recomanació és aquestes 6 hores, 5-6 hores, i aquests 2 blocs perquè podeu desconnectar entre un i l'altre. Un espai entremig perquè dineu, perquè feu qualsevol altra tasca que us permeti no pensar en la feina. Tercer, ara que ja sabeu quin horari fareu, és important que us marqueu els vostres objectius diaris. Sí? Ja hem marcat l'objectiu setmanal o al final de tot el temps de confinament, doncs ara marquem-nos objectius diaris. I també és molt important que aquests objectius siguin factibles. Això vol dir que no us heu de posar feina que sabeu que no complireu i que no fareu, perquè aleshores us estressareu i el que és pitjor, creureu que no us en sortireu. I això és un peix que es mossega la cua. Quan no acabeu la feina, us estresseu més perquè en teniu més pel dia següent, veieu que no acabeu, que el temps que heu dedicat no us ha servit. Error. Marqueu-vos tasques que sabeu que podeu acabar en aquell bloc de temps. Per tant, més o menys, per cada bloc de 3 hores, marqueu-vos un parell de feines, com a molt 3, depèn del tipus de feina. Sí? En aquest punt també vull remarcar que no cal que acabeu una tasca en un sol dia. Per exemple, que us han posat 10 exercicis de castellà d'anàlisi morfosintàctic, m'ho invento, i aquesta feina teniu com a data límit el divendres. No us poseu tot un bloc sencer de fer aquests anàlisis de frases si us costa molt. Dediqueu-li 2 blocs, no? Repartiu-vos 5 frases i 5 frases o 3, 3 i 4 en 3 dies diferents. I en un mateix bloc feu feina de castellà i feina de mates.
D'aquesta manera no se us farà tan pesada aquesta feina que us han enviat de castellà, i poso castellà com a exemple, i a més, doncs, l'anireu a fent a poc. I el divendres tindreu la feina feta. Passa que l'haureu fet en 3 dies. Val? Això per una banda. I per l'altra, que aquests petits objectius que us aneu marcant també els podeu anar tatxant d'aquesta llista. No? Doncs el dilluns m'he marcat fer aquestes 5 frases de castellà i aquests exercicis de mates. Doncs també els vaig tatxant i em marco i em concentro en acabar aquella feina que m'he marcat el dilluns o el dimarts o el dia en el que estigui. D'acord? Quart punt. Comenceu per les coses més complicades, seguiu amb les més senzilles i acabeu amb les que no són tan exigents però tampoc tan fàcils. Poso un altre exemple. Us han posat feina, m'ho invento, fer un comentari de text de català, que li heu de dedicar força temps. Veure un vídeo de música i contestar 5 preguntes d'aquestes una miqueta de raonar, doncs d'analitzar bé el vídeo, de mirar les preguntes, de tirar endavant, endarrere, val? Que també li heu de dedicar un temps. I després també teniu una fotocòpia de vocabulari d'anglès, d'aquelles fotocòpies senzilletes que heu de buscar al Word Reference o al diccionari o on sigui i completar la fitxa, una cosa fàcil. Per on comencem? Comencem pel que és més complicat. Sí? Imaginem que estem al matí, ens hem llevat, ens hem dutxat, hem esmorzat, comencem el nostre bloc del matí. Ens posem amb la feina més complexa, comentari de català. Li hem de dedicar un temps, potser ens ja estem 2 hores, pim, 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 val? El que més ens cansa. Un cop hem acabat aquesta feina, o potser hem decidit fer-la en 2 tandes, qui sap, però hem acabat la feina més complicada, ens posem a fer la més senzilla. Relaxarem la ment, desconnectarem, ens traurem una feina de sobre que, a més, doncs, mira, una cosa que no tenim menys, i a més, doncs, el venir d'una feina tan complexa ens vindrà bé per relaxar-nos i fer una cosa doncs, que no ens requereix tanta energia mental. Després d'aquesta feina podem descansar 5 minuts, donar una volta, etc. I ens posem amb la feina que no era tan complexa però tampoc tan senzilla, la feina de música. No? I d'aquesta manera exprimim al màxim les nostres capacitats i la nostra energia i som eficients. Val? Aquesta teoria que us acabo d'explicar també serveix quan hagueu d'estudiar o preparar-vos un examen. Val? No m'ho acabo d'inventar jo. Són tècniques d'estudi i està molt treballat i molt mirat, que és la manera més eficient de tirar endavant doncs, un cúmul de tasques. Val? En 5è lloc, i per mi el més important, deixeu-vos temps per descansar, deixeu-vos temps per divertir-vos, per fer exercici. Val? Tot això, òbviament, intercalat amb els 2 blocs que us proposo que feu, però doneu-vos temps, sobretot que estem vivint una situació molt complicada, que el confinament doncs, és una cosa xocant, és estressant, és agobiant. Busqueu-vos coses a fer, llegiu, mireu sèries, parleu amb els amics, feu videotrucades, dibuixeu, canteu, toqueu instruments, balleu, jugueu a jocs de taula, cuineu, escriviu un diari, un conte, el que sigui. Parleu amb els vostres pares, amb les vostres mares, amb els vostres germans, germanes, avis, àvies, tiets, tietes, qui sigui que estigui compartint la casa amb vosaltres. Val? És molt important que us dongueu temps aquests dies per parlar amb ells del que us preocupa, del que sentiu, del vostre estrès, de la por que teniu, de tot això que us està passant, parleu-ne. Ja sigui enviant un mail també als professors, als vostres amics, però tot això, i sobretot amb els que esteu convivint, és molt important que ho comenteu i ho compartiu. També us ajudarà a desfogar-vos i a treure pes a aquestes tasques que també us estem enviant i aquesta feina doncs, que hem de fer tots a casa. Els que estudeu estudiant, els que estem treballant. Val? Molt important. En 6è lloc i últim, respecteu l'horari. I això és el més complicat de tot, perquè és molt fàcil marcar-se objectius, el més complicat és dir, vaig a fer-ho i ho faig com m'ho he proposat. Vale? El primer dia serà doncs, el que més us costarà, no? Perquè veureu que us heu passat de temps, per tant, malament, no? És a dir, si us heu posat més tasques de les que podíeu complir, potser en comptes de 3 hores li heu dedicat 4, malament, no us heu programat bé. O al revés, us ha sobrat una hora, doncs potser us podeu haver posat alguna coseta més. Val? Això depèn de cadascú. Hi ha gent que necessita més temps, ja ho sabeu, hi ha gent que en necessita menys. Molt important que us conegueu i que en funció de com sou i de com treballeu us feu aquest planning i aquesta organització. Val? Ara, que heu acabat 15 minuts abans, havíeu d'acabar
a les 2 heu acabat a 3 quarts, perfecte. Aquests 15 minuts són vostres, per relaxar-vos, per fer el que us dongui la gana. No aprofiteu els 15 minuts per posar-vos feina que teníeu programada per un altre dia. Error. Val? Aquesta feina per l'altre dia ja el fareu el proper dia. Ara heu acabat, heu tatxat els vostres objectius del bloc del dia, perfecte. Val? A desconnectar. Ja acabareu aquelles feines en un altre moment, en el que li toca, el que li heu donat. Val? Molt important. Sé que és difícil i que després veiem que el temps ens ve a sobre i ens agup... No. Us heu marcat un horari i heu de confiar en l'horari i en el planning que heu fet. D'acord? Sempre, òbviament, amb l'assaig i error dels primers dies. En fi, que me'n vaig per les branques. En totes aquestes recomanacions, espero que pugueu encarar una miqueta millor i amb més ànims a aquests dies que ens esperen a tots. Recordeu que mirar tota la pila de feina que teniu només farà que us agobieu. Val? Per tant, organitzeu-vos i tingueu en ment allò que heu de fer de forma diària, cada dia. D'aquesta manera veureu com tot és més fàcil i que al final ho tindreu tot fet i a més bé, perquè ho haureu fet amb calma i sense estrès i sense angoixes. I ho tindreu per la data que us hem demanat. Vale? Ja sabeu que qualsevol cosa, estem aquí, estem a casa, però estem aquí i ens podeu contactar. Val? Una forta abraçada.